acabem. Avui ho farem amb imatges dels dibuixos que Toni Giró exposa a la galeria El quadern robat fins a finals de mes. Una sèrie inèdita basada en cotxes en flames on l'artista fa una reflexió sobre la violència social i el sistema. Amb aquestes imatges us deixem i tornarem demà.